torn dels castellers de Vilafranca. Comencen a pujar quarts del 3 de 9 en folre. Castell de sortida d'aquesta jornada. Cal recordar que els castellers de Vilafranca ja van convertir Berga en plaça de Castells de Nou. Tot just serà fa 3 anys en aquest agermanament amb la Patum, dos patrimonis de la humanitat. El 12 de juny del 2011, aquell dia, els verds van descarregar el 3 i el 4 de 9 en folre. Avui, si tot anés bé, podria repetir aquests dos castells de nou. Els 15 col·locats comencen ja a entrar als 6 anys i comença a pujar el pis a l'Osos i la cassoleta d'aquest 3, amb bona pinya, ben agafat de moment. La mateixa alineació que ja va descarregar ahir, recordem, el 3 de 9 en folre a l'Arbós. Per tant, aquest serà el tercer castell de nou del cap de setmana. Els dosos col·locant-se, ja arriba a dalt la cassoleta del castell, ja tenim els osos col·locats, cassoleta ja és pràcticament dalt, també l'enxaneta, el castell va bé per baix, un canvi de peu al folre que ha falcat bé el pes de terços, i atenció que arriba ja el moment per anar a carregar aquest 3 de 9 en folre, supermaco, no belluga gaire, atenció ja a l'enxaneta, som-hi, 3 de 9 en folre, carregat dels castellers de Vilafranca. A veure aquesta baixada, de moment defensant bé els terços i els quarts. Aquesta sortida, potser avui els ha quedat un pèl més tancat de l'habitual al pis de sisens. L'estan defensant amb tranquil·litat, però sense deixar-se anar, perquè ja amb la sortida d'osos tenen el castell pràcticament per descarregar. Per tant, atenció als verds que descarreguen el seu quart 3 de 9 en folre de la temporada, el seu tercer castell de nou a Berga. I atenció perquè amb aquest els verds han arribat als 680 castells de nou, 586 de descarregats i 94 de carregats, a només 20 d'arribar a la xifra dels 700 castells de nou com a mínim carregats a la colla vilafranquina, una xifra que evidentment arribaran en aquesta mateixa temporada. Surten els 15 del 3 de 9 en folre. També comença bé la jornada pels castellers de Vilafranca.